Benvingudes i benvinguts a un nou programa del blog del Consell. Aquest és el segon capítol del que esperem que siguin molts, que us agradin i que agafeu l'hàbit de consumir-nos cada divendres a partir de la 1 del migdia. Com ja és habitual, la competició d'esports d'equip del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona ja ha començat. Futbol 5, 7, 11, bàsquet, voleibol, handbol i també hoquei. Segur que encara hi pots participar. Només fa falta que demanis tota la informació al teu centre escolar. En aquest programa us portem un seguit de notícies, els millors tips i recomanacions, l'agenda de la setmana i avui també et volem presentar una de les nostres padrines. La vols conèixer? Ara sí, comencem! Obrim la secció de notícies amb BarnaHandbol, un projecte per la promoció de l'handbol base a la ciutat, creat pel CEEB de la mà del Futbol Club Barcelona i la seva associació de veterans per l'handbol. El passat dimecres es va dur a terme la primera trobada d'iniciació, que va acollir prop de 400 participants d'entre tercer i sisè de primària. Tots ells van gaudir d'activitats lúdiques dinamitzades per professionals de l'handbol. L'handbol és una disciplina que aplega cada cap de setmana a centenars de jugadors i jugadores en edat escolar. Recentment, però, l'índex de participació ha estat inferior. Conscient d'aquesta realitat, el CEEB, el Barça i l'Associació de Veterans Blaugrana d'Handbol han engegat un projecte comú. Es tracta del BarnaHandbol, el primer pas perquè aquest esport d'equip es desenvolupi a les escoles de forma regular dins l'àmbit de l'educació física. El passat dimecres 24 d'octubre, el pavelló del CEM La Mar Bella va acollir la trobada d'iniciació del BarnaHandbol, on més de 400 nenes i nens de primària van gaudir d'un seguit d'activitats i partits per aprofundir en els coneixements de l'handbol. L'objectiu del BarnaHandbol és intentar promocionar l'handbol a col·legis on no existeix l'handbol. Hem escollit l'handbol perquè és l'esport que creiem que a tots ens agrada, però l'objectiu és que en els col·legis es faci esport. Crec que per la formació dels nens fent esport és important i en aquest cas és l'handbol perquè creiem que Barcelona sempre ha sigut una ciutat amb molta tradició d'handbol que s'estava perdent i amb aquesta iniciativa intentarem que torni a entrar a l'handbol a la ciutat de Barcelona. Amb el Consell portem col·laborant ja uns quants anys fent uns partits promocionals al Palau, fent entrenaments a portes obertes i que era la millor manera de poder entrar als col·legis cap amb el Consell. Crec que el Consell està fent una feina molt bona, ells tenen l'entrada als col·legis, nosaltres tenim l'obligació, el deure moral d'ajudar a l'esport de Barcelona. La trobada va incidir en conceptes fonamentals com la coordinació, els llançaments, la defensa i l'atac durant una jornada en horari lectiu que va comptar amb la dinamització d'un especialista del Barça i un grup de tècnics repartits a cada zona. Una bona ocasió per promoure l'handbol base a Barcelona. La Lliga Regular del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona es juga amb les noves pilotes oficials CEEB. Tot el grup del Consell sempre ha defensat la idea de treball de qualitat, però des de l'any passat l'aposta és ferma amb Guala, el nou patrocinador de l'entitat. Aquestes esfèriques les podreu trobar a tots els partits de la Lliga, tant de petits com de grans. Amb l'inici de la nova temporada d'esports d'equip del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona es posa en marxa la utilització de les pilotes oficials CEEB. L'ús d'aquestes esfèriques en els partits oficials de la Lliga Regular del CEEB és de caràcter obligatori, tot i que la seva implementació es farà de forma gradual. Des del curs passat, el CEEB ha fet una ferma aposta a favor de la qualitat del joc. Ho ha fet de la mà de Guala, el nou patrocinador del Consell. L'objectiu és la continuació de la línia de treball per millorar la qualitat de les competicions i serveis que desenvolupa el Consell. Per això es vol homogeneïtzar l'accés a l'activitat a tothom. La proposta ha tingut una molt bona acollida entre escoles, clubs i entitats participants. Tant és així que ha superat la previsió d'estoc de Guala. Per aquest motiu, algunes esfèriques no estan encara disponibles de forma immediata. Més de 20.000 nenes, nens i joves de totes les categories competiran durant aquesta temporada amb les pilotes oficials CEEB d'esports com bàsquet, futbol, handbol i voleibol. Encara es pot consultar el catàleg de material esportiu i realitzar la comanda necessària a la pàgina web del CEEB, www.ceeb.cat. Els trobem als camps i pistes de la ciutat. La seva feina és discreta però essencial. I sempre van acompanyats d'un xiulet. Saps de què estem parlant? Sí, exacte, dels tutors de joc. Normalment ells cedeixen tot el protagonisme als esportistes, però avui, en aquest informatiu, els hi tornem la rellevància que els hi pertoca. Els tutors de joc del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona són els agents encarregats de vetllar pel bon aprenentatge, la diversió i l'entreteniment de l'esportista mitjançant l'aplicació de la reglamentació específica de la modalitat esportiva que es practica. Ells són la cara visible del Consell, un dels punts d'unió directa entre l'entitat i els nens, nenes i joves que practiquen esport a la ciutat de Barcelona. Els tutors de joc són una de les eines educatives més potents del Consell, que treballen dia a dia dotant de qualitat l'activitat. Una plantilla, per cert, de més de 400 professionals compromesos amb el Jocnet que guien la lliga regular del CEEB defensant partit a partit el més important, els valors per sobre de la puntuació del partit. El treball amb aquest col·lectiu de professionals és un dels objectius que s'ha marcat aquesta temporada al Consell, juntament amb l'augment de la participació femenina a les activitats. Un any més veurem en acció els tutors de joc en partits de bàsquet, futbol 5, 7 i 11, voleibol, handbol i hoquei patins de totes les categories de la lliga regular del CEEB. Lluita, sacrifici i esperit de superació són tres dels adjectius que millor defineixen a la protagonista d'aquesta setmana. Avui us volem presentar a una de les nostres padrines, la Gema Sevillano. Ella va decidir apadrinar l'esport sense barreres del CEEB, convertint-se així en un referent per als nostres infants i joves. Ella és invident, però això no li impedeix nedar en mar obert, anar en bicicleta i fins i tot córrer. Ella és triatleta i el seu pròxim repte, Tòquio 2020. Només li cal una persona guia que l'acompanyi. En tot el seu dia a dia lluita i es converteix així en un exemple de superació per a tothom. Bé, el que necessito perquè sigui més fàcil el camí fins a Tòquio 2020 és tenir dues coses fonamentals i molt importants, que són, la primera, tenir una noia disposada a acceptar el repte com a tal, a sotmetre's a les diferents formacions, sigui de nado lligada amb mi, córrer i anar en tàndem, que és una bicicleta per a secs. Aleshores, aquesta noia, en principi, ha de ser major d'edat, tenir una nacionalitat espanyola, i sobretot està en competició, és a dir, està en actiu. I per altra banda, altra cosa que també és molt important, que fins ara no hem tingut gaire sort, és trobar algun sponsor, algun patrocinador que ens ajudi, no només en la part econòmica, sinó també, més que això, és que col·labori, comparteixi i sobretot estigui amb nosaltres dia a dia per veure quines són les nostres traves, els nostres obstacles, que s'acompanyi la competició. Aviam, crec que els valors fonamentals d'una persona amb discapacitat, sigui visual o qualsevol altra, és assimilar, és assumir, és afrontar que el que tens no és cap problema, sinó que està afegit a ser persona i que això no et delimitarà per res el fer qualsevol esport, sigui d'altra competició o no. Aleshores, definir-me amb una paraula és molt difícil, perquè tampoc m'agradaria fer-ho, no? Però considero que tinc esperit de superació respecte a qualsevol obstacle que el camí de la vida em posi per davant. Em sacrifico moltíssim per el que vull, soc molt formal, potser extremadament exigent, severa, no em permeto cap tipus d'errors i amb molt coratge, valentia i sobretot amb molt temple per afrontar les coses quan no venen bé, siguin a nivell competitiu o no. De tota la meva trajectòria esportiva he patit moments difícils, però els que han sigut superdolces, diguem-ne que m'han permès treballar molt, molt, molt dur per gaudir d'esdeveniments imprevistos, de reconeixements inesperats i sobretot de conèixer gent encantadora. I penedir-me potser és de no tenir recursos adequats o suficients com per intentar lluitar com una autèntica jabata pel somni d'un esportista d'elit com és anar als tercers Jocs Olímpics de la meva carrera. Va passar a Rio de Janeiro, que ens van quedar en portes de poder-lo conquerir, i això no ens delimita a tornar-lo a intentar, i de debò, i amb totes les meves ganes, i amb tot el suport que tinc al meu costat. Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser a prop. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Casa nostra és un escenari polivalent. Aquest passat diumenge, el CEM La Mar Bella es va vestir de ioga, es va perfumar d'encens i es va convertir en el centre de meditació de la ciutat. Wanderlust, l'event de ioga d'Adidas, es va celebrar aquí, a la Mar Bella. Saps com evitar una lesió? Vols començar ben fort o forta aquesta temporada? En aquest apartat us portem un seguit de tips i consells perquè enceteu els vostres entrenaments de la millor manera possible i li traieu tot el suc a aquesta temporada. I el consell de la setmana és... Com ens preparem per tornar a fer esport després de les vacances? Primer de tot, et recomanem que passis un control mèdic per garantir que comences amb una bona condició física. De fet, la revisió mèdica també et servirà per conèixer en quina situació estàs i si reuneixes les condicions mínimes per practicar l'activitat física amb totes les garanties. En segon lloc, revisa que el teu material esportiu sigui òptim i no estigui fet malbé. En cas d'estar-ho, renova'l o adapta'l. Cada esport o grup d'esports necessita el seu material específic i n'hi ha d'adaptat per a totes les característiques de cada esportista. En tercer lloc, procura dormir i descansar bé. Un bon descans sempre ajuda el nostre cos a estar més despert i actiu. A més, preveu les lesions. 4. Quan comencis a entrenar, assegura't que els primers dies els exercicis siguin de baixa intensitat i de poca durada. Així podràs anar augmentant la teva intensitat de manera progressiva. A més, assegura't que el teu nivell està adaptat al nivell dels entrenaments. 5. No oblidis hidratar-te abans, durant i després de realitzar exercici físic o esport. Així dosificaràs la teva energia. 6. Després d'entrenar, recorda estirar bé tots els músculs per evitar possibles lesions. Finalment, i com a consell més important, gaudeix al màxim amb les teves companyes i companys d'equip. La segona jornada de la Lliga Regular del CEEB es disputa aquest cap de setmana. Tota l'emoció des de la primera fase, tant en categories de petits com de grans. I si tu ets més d'esports individuals, no et preocupis, que tenim més activitats. No et perdis cap detall i pren nota. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem tornar-vos a veure aquí, en el blog del Consell, el pròxim divendres a partir de la 1. Mentrestant, podeu seguir-nos a les nostres xarxes socials, Facebook, Instagram i Twitter. I sobretot, no oblideu descarregar-vos l'app del Consell. Esperem veure't la pròxima setmana aquí. Que passis una molt bona setmana i fins la propera.